Una, despertes, va, que has d'anar al col·le. De veritat, jo no sé per què deixem la roba preparada si després sempre t'acabes de dormir. Bruna, ara se m'han cremat les torrades. És que, de veritat, no sé per què et pujo 30 vegades i et preparo l'esmorzar perquè ara ja t'has quedat sense esmorzar. Afanya't, que l'autobús arriba d'aquí a 5 minuts i si no, en lloc de ser la nena nova, seràs la nena que fa tard. Va! Vinga, afanya't, que fas tard. L'autobús ja està arribant. La motxilla amb l'entrepà i les poses sota el braç. Amb l'autobús estic nerviós, tot és confús. Vull que l'accepti i que estigui bé, però sé que jo no hi puc fer res. Avui potser coneixeré el seu millor amic. Avui potser viure un moment bonic. Avui potser prendrà una cosa interessant que ahir no sabia i que demà serà important. Comença un nou curs avui. Què, com ha anat? Va, no siguis dramàtica, que només és un canvi d'escola. Jo intentava treure a fer-ho la situació, però és veritat, no ens enganyem. Canviar d'escola a final de primària és molt complicat. Normal. Ho veus? Tu que maties tant, ni que tots els alumnes s'haguessin de convertir en zombis i perseguir-te. Quan no ho veig gaire clar, li faig una broma. És un mecanisme que he desenvolupat, no sé des de fa quan, però m'ajuda a passar de puntetes per situacions complicades. I ja us asseguro que aquesta n'és una. Papa, va, no estic per bromes. Per mi, arribar a un col·le nou, conèixer tothom el primer dia, que tothom em pregunti per què m'he canviat d'escola, és com si em deixessin al mig d'una selva. I creu-me, que jo tinc un sisè sentit i de seguida veig on està el perill.
si ho entès bé. Tu arribes el primer dia a classe i una nena que no coneixes de res va i decideixes que és la xunga de l'escola. Però no, no podem jutjar la gent sense conèixer-la, no? Potser ets exagerada, això sempre passa. Quan jo anava al col·le, també passava igual. Ja prou de batalletes, per mi això és important. Estic molt preocupada, això pinta fatal. I és la xunga de l'escola, la que tots diuen que mona, la que fa que tots ballem al seu compàs. I és la xunga de l'escola, la que va a la seva bola, la que fa que tots visquem més. A mi no trobaran. Ella és la xunga de l'escola, la que tots diuen que mola, la que fa que tots ballem al seu compàs. Ella és la xunga de l'escola, la que va a la seva bola, la que fa que tots visquem més espantats. Deu ser la xunga de l'escola, però la veritat és que té un ritme. Ella és la xunga de l'escola. Per què sempre fas broma de tot? T'estic dient que estic preocupada. Però a veure, Bruna, quan sou a classe? 25. I la xunga n'hi és una, però n'hi ha 24 més, no? Tu saps el cas dels bancs de peixos? Sí, allà on els peixos van a comprar plàncton, no? Si fas acudits, almenys que siguin bons. Els bancs de peixos van nedant tots junts, ja saps el sí, que vull dir. Sí, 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 quan el peix que va al capdavant decideix canviar de direcció i uix, tota la resta de peixos el segueixen. Exacte, doncs el mateix passa amb les persones. Un va al davant, pren la iniciativa i tots els altres fan el que fa ell. La Bruna hi ha dies i moments que em deixa fora de lloc. Quan passa alguna situació així, el que faig sempre és canviar ràpidament de tema. I escolta, Bruna, a part de la xunga, no hi ha cap xan, xan, xan... Xan, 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 què? No sé, un love is in the air. Papa, va. Home, Bruna, no sé, algú que sigui interessant, que t'hagi cridat l'atenció. Doncs ara que dius, sí. Sí, love is in the air. Però no els han dit que tu t'estàs pensant. Ah, no? No, un nen que quan s'ha presentat m'ha fet reflexionar. Ja hi tornem a estar amb les reflexions. Escolta'm, s'ha posat dempeus i ha dit: hola, em dic Enric Armengol i sóc daltònic. Thank you.
jo veig i el que tu veus. I què importa el seu nom si jo dic groc i tu no ets verd? I què importa si a mi m'agrada el blau i a tu el vermell? Perquè l'art de Sant Martí brilla amb tots a dalt del cel, a dalt del cel. Així que us heu anat presentant un per un. Sí, per ordre de llista. I què us feien dir? Vull dir, l'Enric s'ha aixecat i ha dit: hola, sóc l'Enric i sóc del Toni. No, havíem de dir coses típiques, on vivim, si fem algun extraescolar, si toquem algun instrument, si tenim germans. Hi ha algun germà bessó a classe? No, però hi ha un nen que m'ha fet molta gràcia quan ha parlat dels temes dels germans. Però què vols dir, que són 7, 8 germans? No, home, no. Però que diguem que s'ha estrenat com a germà des de fa poc i ho porta fatal. Aquesta és la frase que més por em fa amb la de papa hem de parlar, però jo ben tranquil li dic. Digues. Jo per què sóc filla única? No ho sé, Bruna, ha anat així. Però què vols dir que ha anat així? Mira, doncs que amb la mama et vam tenir a tu i després, doncs, no sé, després i ja està. I després què? Ai, Bruna, no sé, que la vida va com va. Però què vols dir que la vida va com va? Perquè sempre m'has d'estar preguntant el perquè de tot. La Bruna va passar aquella època que passa tothom, de per què això, per què l'altre, per què no sé què. Però sí que és veritat que sembla a vegades que s'hi ha quedat estancada. I, Bruna, no sé, hi ha coses que no tenen un perquè. Yeah.
des de ben petita em feies mil preguntes, buscava la resposta per donar-te un perquè. Però hi ha certes preguntes que no tenen resposta. Per què la ma mare és un estel? Podré estar amb ella quan vagi al cel. No ho sé, no ho sé. Deixa que parli així, que jo no en sé més. No ho sé. Que parli al silenci, que jo no en sé més, no en sé més. Ara ja ho sabeu. La meva dona va morir i la Bruna es va quedar sense mare. Suposo que d'aquí també ve el meu impuls constant de fer bromes, perquè hi ha moltes vegades que se'm fa una muntanya. És veritat, però és que després la miro i és que és igual a la seva mare. És d'aquestes persones que desprenen llum que mai no s'apaga, aquestes estrelles que estan anys llum i segueixen brillant. Va, papa, no estiguis trist, que hi ha un tema que faria molt fàcil aquest canvi d'escola. Sí, un tema que es diu mòbil i que no et penso donar. Va, que tothom en té menys jo. Oh, i si tothom salta d'un pont, tu també ho faràs, no? I si tothom es pinta el cabell de color verd, tu també, no? Però és que tota la classe tenen un grup de WhatsApp i tots hi són menys jo. Però Bruna, que els amics s'han de fer en persona, no a través d'una pantalla. Però que ja ho intento, però a l'hora del pati tots han estat amb el mòbil. Perquè al ser el primer dia els hem deixat portar. Demà, que serà el segon dia, llavors ja no els hi deixaran portar. Per tant, problema resolt, no? Et penses perquè prohibeixen una cosa s'acaba el problema? Papa, ja sóc gran i crec que és el moment de tenir mòbil. Yeah.
sí, Bruna, que sí, que ja sé que ets gran i que ets responsable. Però vols dir que no cal fer el que fa la resta de la gent? No per tenir amics, no sé, no és millor ser tu mateixa? A mi m'agrada més la gent que és especial i que fan coses diferents a la resta. Com l'Enric, el dels colors. A mi també, papa, però és que vull que m'acceptin i vull ser una més del grup. És que els nens poden arribar a ser molt cruels. Avui, després de les presentacions, ens han fet llegir un text i ha passat una cosa que m'ha fet reflexionar. Que li fingeix que són massa petites, però li ha tocat ja de llegir. El crit que arriba amb els llapassos, d'ell, fins que no ha aguantat més i s'han anat al lavabo. I la professora què ha fet? Ha anat a parlar amb ell mentre nosaltres ens quedàvem amb l'altra tutora. Demà potser podries parlar amb aquest nen, no? Sí, ja ho havia pensat. A més, crec que va a l'escola de música amb un altre grup de llenguatge. Ah, sí? Sí, amb la Laia, aquella nena que anava a l'altre col·le. Laia? Sí, la Laia, que era alta, amb ulleres. La que anava de boli d'un extraescolar a l'altre. Sí, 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 ja me'n recordo que sempre deien pobra nena, aquesta la van col·locant d'un lloc a l'altre. Té l'agenda més atapeïda que el president dels Estats Units. Deu acabar esgotada al final de setmana. Sí, però crec que va parlar amb els seus pares perquè feia tantes extraescolars que no tenia temps ni de fer els deures. A més, volia estar amb ells i quedar amb les amigues. I llavors la van desapuntar de les extraescolars. Sí, va escollir les que més li agradaven i així ja tenia més temps. Papa, a mi no m'apuntis a 50 extraescolars per no veure'm, per molt pesada que sigui amb el tema del mòbil. Doncs hauré de començar trucant o a les colònies d'anglès de l'estiu, no? No, ja m'entens, que a mi m'agrada molt fer activitats amb tu, anar d'excursió, anar a la piscina, anar a la muntanya, jugar a jocs de taula... A mi també, carinyo. Ara és aquell moment que la Bruna ha vist que les coses no li funcionen. És que la conec com si l'hagués parit. I ara està intentant tocar la fibra per tornar a aconseguir a veure... Si li dono un mòbil, ja ho veureu. Però crec que quan anem a la muntanya, en el cas de que ens separéssim o quan sortim dels vestuaris, de la piscina, ens hauríem de poder avisar d'alguna manera. Us ho he dit. De llesta no la guanya ningú. Mira, saps què? Farem una cosa. Et donaré un mòbil antic meu de la feina. No té les millors aplicacions, no és el més nou.
La pantalla, bueno, està una miqueta xunga, però com a mínim podràs enviar missatges i podràs trucar. M'agrada fer negocis amb vostè. Llàstima que no pugui dir el mateix de vostè, eh? Gràcies, papi, de veritat, que això és molt important per mi. Jo ho entenc, i per això, després d'aquesta duríssima negociació, he acabat cedint. Però vés amb compte, no el perdis, perquè com facis com feies amb el paraigües, que te'l deixaves per tot arreu, ja veuràs, eh? I que no se't caigui, que ara cau en el terra i es trenca la pantalla en un moment i ja està, immòbil, hem de pagar un altre. Ui, ara que dius això, hi ha una nena del col·le que ha muntat un drama amb el tema del mòbil... Sí, cuenta. Es veu que aquesta nena té molts seguidors a Instagram i al sortir de l'escola ha estat fent un Reels. Un què? Sí, un Reels, un vídeo curt, així, explicatiu, amb una música de fons. Sí, un Reels. Et segueixo, Spielberg. I llavors, què li ha passat a aquesta nena? Érem al pati, un jugant, els altres xerrant, quan de cop i volta s'ha sentit un crit llarg i agut dels lavabos. No! Així de llarg? Sí, llarguíssim. Tots ens hem quedat petrificats mirant el lavabo, quan de cop i volta han obert la porta i ha sortit la influencer amb el mòbil a la mà, xop, i amb la pantalla trencada. Yeah.
Si almenys això de l'accident ha servit perquè aquesta nena se n'adoni que ja estava enganxada, ha valgut la pena, no, ja? Sí, a més, m'ha fet molta gràcia perquè ens ha explicat que després, quan ha arribat a casa, s'ha posat a buscar entre els mòbils antics i cap li funcionava. És que això del mòbil pot arribar a ser una addicció, igual que el tabac o l'alcohol. Què et sembla si mirem el mòbil junts una estona i així també poso cara als teus companys i companyes, veig alguna foto seva i m'expliques una miqueta d'ells, sí? Em sembla bé. A veure... Ep, una notificació, eh? Papa, tranquil, que això pot arribar a ser una addicció com l'alcohol o el tabac. Ah, però si és la Mireia, mira. Doncs més gran que tu. Sí, l'he coneguda avui. Casualitats no existeixen. Vull dir que tot passa per algun motiu. Avui m'he fet mal al pati. No posis aquesta cara, que estic bé. M'han posat gel i ja està. Però m'han dit que pugés amb ascensor. I quan estava allà, hi he conegut una persona bastant especial. Els ulls i m'ha dit: sí, què passa? Em vaig amb cadira de rodes. Era un dijous amb un sol que dia. Sabia què dir-li. I després d'una estona i un silenci incòmode, li he dit que si necessitava qualsevol cosa, podia comptar amb mi. Llavors ha rigut i m'ha dit gràcies. Ara fa un temps que em vaig dir que ja em vaig sentir.
sí que has conegut gent interessant, no, en un sol dia? Sí, la veritat és que sí. I escolta una cosa, m'has parlat de molta gent. L'Enric, que veu els colors d'una manera diferent. La xunga de l'escola, el nen que era fill únic i ara té un germà petit, la popular, la del mòbil i el lavabo... Me n'has dit una altra, eh? El nen aquell que tenia dislèxia i que no volia llegir perquè se'n reien d'ell. Però no m'has parlat de com t'has presentat tu? Ja ho sé. És que no sabia si explicar el per què m'havien canviat d'escola. Anava veient com s'apropaven els cognoms. Els nens anaven explicant les seves aficions, què els agrada fer, què volien ser de gran, qui treballaven els seus pares, i jo m'anava posant més nerviosa, fins que...
a ser part d'un grup. Ja tinc el meu grup. Miro al meu voltant. Les abelles van juntes al rus. Volen cap al rus. Més la fulla cau de l'arbre mentre voles. Van caient les fulles. L'acompanya l'aire mala mentre vola. Tots volem ser algú, ser un més d'algú. No som diferents, no ho veus? És igual l'edat que tinc, igual color dels meus cabells. Som iguals, no ho veus? Sóc el sol, la peça és meva, i quan plou sense paraules ens mullem i tots dos plorem. No veus que no som tan diferents? Passa el temps i t'enamores, sents que flotes. Sento papallones. És igual si és noi o noia, som persones. Tots volem ser algú, ser un més d'algú. No ho veus? És igual l'edat que tinc, és el color dels meus cabells. Som iguals, no ho veus? Sota el sol la vent s'esquema i quan plou sense parar i quan ens mullem i tots dos plorem. No veus que no som tan diferents? És igual el que i la gent potser diferent no pot ser. Jo no t'ho dic, justament des del sol tan fàcil d'allà espacial. No hi ha dos iguals, jo soc diferent, ja ho sé. Soc sensible amb emoció, només igual qui tinc davant. Diferent, ja ho sé. Vull poder estimar qui vulgui sense por al que diran o al que em faran. El món va canviar. Juntes fem un món més diferent.